Companyes i companys, en primer lloc, tot el meu suport quan ja som a la segona setmana de confinament. Com no, enviar tot l'agraïment per part de les Comissions Obreres d'Educació a les persones que cada dia treballen per curar-nos, per cuidar-nos, per a que puguem rebre els productes de primera necessitat, sense oblidar-nos dels sindicalistes, que continuen treballant per protegir al màxim els nostres drets laborals. El professorat ens trobem també en una situació nova. En un primer moment, el departament va donar instruccions de no fer activitats telemàtiques, però la realitat ho ha superat. Hem tingut situacions molt diverses, des de les famílies que demanaven activitats des del primer moment a aquelles escoles privades que volien mantenir un servei pel qual les famílies paguen. Ara, que ja sabem que el confinament durarà com a mínim fins a l'11 d'abril, és lògic que el departament comenci a modificar les seves primeres instruccions. Les comissions obreres no ens hi oposem de cap de les maneres a intentar mantenir l'activitat educativa per altres mitjans, però cal fer-ho amb dues premisses bàsiques: garantir el dret a l'educació a tothom i unes bones condicions laborals. Hem d'evitar que les desigualtats educatives s'eixamplin, que quedi enrere l'alumnat que no té totes les facilitats tecnològiques o pateix diferents obstacles personals, familiars o socials. Però també hem d'evitar tenir docents desorientades o desbordades, sense mitjans ni normes clares i dependents de les exigències de les direccions o les patronals. Per tots aquests problemes que ens arriben al sindicat, és pel que hem demanat per escrit al departament i a les patronals de l'escola concertada negociar ja les condicions laborals del teletreball. Tenim propostes que han de ser escoltades. No podem deixar que l'emergència ens porti a decisions unilaterals que empitjorin la vida de les treballadores i treballadors de l'educació en una situació tan complexa. Esperem rebre de manera immediata una convocatòria per a poder portar les nostres propostes. Us animem a mantenir-vos informades a la nostra web i amb les nostres delegades i delegats que continuen treballant ara amb més compromís que mai. Companyes i companys, una forta abraçada en nom de les Comissions Obreres d'Educació.